Arrelats, el podcast del Foment amb Andreu Joanola. Avui viatjarem fins a Sant Boi de Llobregat, la segona població amb més habitants de la comarca del Baix Llobregat. Estem parlant d'una localitat que té l'aeroport de Barcelona a 6 quilòmetres, el port de Barcelona a 9 quilòmetres i està, en els dies més optimistes, bastant a prop de la capital de Catalunya si agafes el cotxe. No he estat mai a Sant Boi perquè els gironins ens costa molt tot i creiem que, com lo nostre, no hi ha res. Però informant-me una mica, he vist que Sant Boi de Llobregat té coses per anar-hi expressament a visitar-lo. M'ha sorprès que dins de l'església de Sant Baldiri, l'església de Sant Boi de Llobregat, també anomenada la Catedral del Baix Llobregat, hi ha la tomba de Rafael Casanova, conseller en cap de Barcelona durant el setge de Barcelona el 1713 i 1714. A Sant Boi podem trobar unes termes romanes, ni ho sabia, i, evidentment, hi ha el manicomi més important de Catalunya. Avui ens visita una persona que va créixer a Sant Boi, que s'estima Sant Boi, que Sant Boi l'ha reconegut amb la medalla al mèrit esportiu, però que no viu a Sant Boi. Marc Gasol i Sáez ha viscut a diversos llocs, ha viatjat per tot el món, ha guanyat tots els títols que qualsevol jugador de bàsquet vol guanyar, ha aixecat un club a Girona del no-res i l'ha portat al primer nivell. I avui està aquí perquè és fan absolut d'aquest podcast. És broma. Ell avui ha vingut perquè l'he amenaçat de mort si no venia. Sempre dic que és un honor tenir a totes les persones que passen per aquí, però mai ho havia sentit tant com avui. Tenir el Marc Gasol avui aquí és un dels privilegis més grans que pot tenir qualsevol comunicador. Comencem Arrelats, el podcast que us porta als països catalans, als vostres timpans. Més de 100 espectacles anuals en català, 1.500 alumnes inscrits a les nostres formacions. I en volem fer més per enfortir el que ens uneix. Festa soci del Foment per només 5 euros al mes. Més socis, més cultura catalana. Marc Gasol, com estàs? Molt bé, i tu? Estàs bé? Genial. Estàs bé, eh? Sí. Com volies estar, eh? Exacte. Fa temps que m'ho dius. Hòstia, Sí, m'agradaria està- venir al teu podcast, Andreu. Quina sort tinc. I jo et dic quin. I tu m'has dit, no, el que fas aquell d'arrelats. Del 0 al 10, què podríem dir ara? Nota que estàs tu bé. Vull dir, 8 i mig. hòstia! Sí, No l'he tret mai jo, aquesta nota, eh? No, 8 i mig. Escolta'm una cosa. Bastant subjectiu, per això, Ja, no entraré en detalls, ara jo no, 8 i mig. Aviam, estem aquí al Foment, tu saps el que és el Foment, has vingut molts cops al Foment. Aquí fan cursos. I fan, Entre altres coses. Entre altres coses. Jo te'n diré 4, digue'm quin és el que t'agradaria fer. Vale, digue'm. El 2 de juliol, cantada de veneres i cançons populars a la plaça Catalunya de Girona. Dóna'm més opcions. El 30 de maig, aquest alerta, gran campionat d'Scrabble en català. Vale. No està mal un joc de taula, Vale. eh? 16 de juny, festa de l'arròs. Perfecte. Així? O cada dimecres sardanes. Aquí sí que has d'agafar potser un compromís. Sí, és que el tema del ball no sóc gaire bo. No, Llavors, eh? la primera i la quarta l'hem d'anul·lar. Vale. L'arròs m'agrada molt, així que... El 16 de juny, festa d'arròs, El juny em sembla Farem una bon. festa Sí, sí. d'arròs. Ja m'he explicat Sant Boi molt per sobre, he dit-lo del manicomi, que crec que és el més important, o de les coses més importants que hi ha. He parlat d'unes termes romanes que no sabia que existien. Correcte. I he parlat de la tomba de Rafael Casanova. Vale. Però pots explicar-me tu què és Sant Boi, sisplau? Home, Sant Boi, què és? Què vols dir? Que, o sigui, molt que- genèric. Què és Sant Boi? O sigui, què és per tu Sant Boi? Què significa per tu Sant Boi? I què hi podem trobar gent que no hi ha estat mai? Vale, per mi Sant Boi, més enllà de l'hospital psiquiàtric, no? que era molt reconegut per això durant molts i molts anys, després també estava el rugby, no? El rugby era... Sant Boi és el bressol del rugby, Hòstia! i la Sant Boiana doncs, era... I ell segueix sent un dels referents esportius més grans que hem tingut a Sant Boi. I després van vendre els germans Gasol, primer en Pau i després jo. Vull dir que així ja som doncs, aquesta... Pots triar per on vas. Has parlat del rugby? O sigui, hi ha molta afició a Sant Boi del rugby. Hi ha molta afició. Sí. A tu vas tenir algun moment d'apuntar-te a rugby? No em van apuntar a rugby, tot i que haver sigut adequat. No, però no sóc perfil de jugador de rugby. No, No, eh? No. O sigui, tu vas anar al bàsquet directe... De petit, sí, els pares jugaven a bàsquet, el pare jugava al Gaudí i la mare jugava al Cornellà, i bueno, doncs, era l'activitat de cap de setmana per nosaltres, però familiar. Anàvem a buscar pistes per als 4, eh? I després amb l'Adrià, quan veien l'Adrià ja era algú diferent, perquè teníem una altra relació amb el bàsquet, però quan érem petits, doncs l'activitat familiar era... Anàveu a jugar als 4? Els 4 a buscar, sí, anàvem a jugar als 4. Si m'he d'imaginar, sortint de Sant Boi, sortint del pis o la casa de Sant Boi, El pis. sortíeu uniformats, entenc, de bàsquet, o... Anàvem al cotxe. Anàveu en cotxe i anàveu en bus... Anar a pistes que ja coneixíem. Pistes i sortíeu els 4? Normalment, una activitat que feia molt bé l'escola era obrir en el cap de setmana Això està molt bé. perquè poguéssim utilitzar els patis per jugar a bàsquet. I llavors, per tant, el teu primer entrenador va ser
els teus pares? No els considero entrenadors. No? No, entrenadors no, perquè el meu pare... Però et devia dir... No li dona importància. No feia això. No, eh? Jugàvem a passar-ho... Jugàveu un contra l'altre, o dos contra dos, a passar-ho bé... a competir una miqueta... Però hi havia competitivitat, ja? Sempre. Sempre hi ha hagut... Sí, sobretot quan els pares sortien i ens quedàvem els germans, aquí començava una A mi miqueta... m'agrada molt els pares que no es deixen guanyar pels fills. O sigui, que són cruels amb els fills. Tu creus que s'ha de deixar guanyar? No. No, vull dir, No. Vull dir, el fill... Jo, per exemple, si tinc algun fill o filla algun dia, el faré posar de porter, perquè a mi m'agrada xutar. Llavors, fotré uns canyardos que potser li obro el nas, però m'és igual, vull dir, has d'anar per totes, sempre. Sí, a veure, també no és generar una frustració al nen o a la nena perquè no jugui més a l'esport. Llavors hi ha un equilibri allà... No li facis avorrir, no, tampoc? Exacte. Que és la frustració que el meu germà gran intentava amb mi, eh? Ah, sí? Amb els germans és diferent. Te volia... O sigui, et volia ensorrar? És un normal. No, clar, que jo vaig tenir sort que el meu germà es dedicava a l'hoquei, que no pots ensorrar ningú si et dediques. Ja, bueno, sí podries, eh? Si et dediques a l'hoquei. Sí podries. Llavors, si jo em volgués enamorar de Sant Boi, imagina't que jo ara estigués enamoradís, i em volgués enamorar de Sant Boi, quina ruta faríem? Quina ruta faríem? Jo soc un tio que... A veure... Hi ha espais naturals de Sant Boi que estan molt bé. A mi, per exemple, el parc del Marianao, que és on es van casar els meus pares... Un parc? Sí, hi ha un parc del Marianao molt maco, t'ho recomano. O el parc de la Muntanyeta també és un parc molt maco. I com que a tu t'agrada menjar, després aniríem a dinar, per exemple, al Mari Morena. El Mari Morena? Mari Morena. Molt de Sant Boi, eh? Bar Mari Morena. Sí, ara s'han relocalitzat una miqueta més a les afores. Abans estaven just al barri on viuen els meus pares. Però és un lloc genial, hi ha bastants. Em fa gràcia que els teus pares van casar en un parc. Van demanar per mi. Sí, bueno, estaven els jutjats allà i davant hi ha un parc i es van casar allà. Els avis van viure allà fins que ja no van estar amb nosaltres. També van viure a Sant Boi, sí, tota la família. Fa uns capítols, quan vaig entrevistar el Manel Vidal, vam quedar que hi ha comarques que la gent se sent seves i hi ha comarques que estan inventades. Manel va dir que hi havia comarques que eren inventades, que, per exemple, ningú se sent del gironès. Ningú se sent del gironès. En canvi... Però tothom té orgull gironí. Però tothom té orgull gironí, però és de Girona. Vull dir... Vale. O sigui, l'orgull gironí només és de la ciutat de Girona? Només de la ciutat de Girona. No, si vols t'ho explico... Mira que portes temps aquí, eh? Sí, no. A Girona. Però per un gironí de Girona, capital, ciutat, un de Cassà de la Selva no pot sentir el mateix orgull gironí. El mateix, però sí que en té. Però en pot tenir, però no té el mateix. Llavors, de la Selva, és igual, la comarca de la Selva. T'entenc. La comarca de la Selva vam quedar que no, ningú se sent... Hòstia, soc de la comarca de la Selva, ningú diu això. En canvi, del Baix Llobregat hi ha un sentiment de pertanyença. Són molt integradors. Què passa al Baix Llobregat? Són molt integradors. Us agrada el Baix... O sigui, soc del Baix Llobregat, és com un honor ser del Baix Llobregat. Clar. Per què? És reivindicatiu, sens dubte. És reivindicatiu ser del Baix Llobregat? Bueno, sí, que estem orgullosos de ser del Baix Llobregat. Perquè la consideració no sempre ha sigut tan positiva i som gent molt integradora. Per tant, no és una comarca inventada, és una comarca que... O sigui, tu et sents del Baix Llobregat. Som del Baix Llobregat, sens dubte. La meva dona és del Baix Llobregat, els meus pares són del Baix Llobregat, els meus germans, òbviament, vam créixer allà. Sí. Com descriuries tu el Baix Llobregat? Integradora. Integradora. Però creus que tots els pobles es poden assemblar bastant? Entre ells? Sí, hi ha una... Sí, no? Hi ha una similitud, sí, sense dubte. A la Selva, per exemple, hi ha des de Massanet de la Selva o Lloret de Mar, que no s'assemblen absolutament. Compartim molts valors. Jo crec que amb una identitat pròpia, però tots compartim molts valors, sí. O sigui, Sant Boi i Viladecans poden ser diferents, però a la vegada molt similars, sí. Creus que el Baix Llobregat té més potencial del que li sembla a la gent? Depèn del punt de vista des d'on ho agafis. Jo li veig que té molt de potencial i qualitat de vida. El potencial que... Tens referents de la cultura catalana i espanyola. I més enllà, internacional i espanyola, i, ostres, crec que podem estar molt orgullosos. Com recordes la teva infància a Sant Boi? Jo vull saber ara el Marc chiquitito. Molt familiar. Nosaltres, abans de tot el viatge del bàsquet i la volada d'en Pau cap als Estats Units... Però quan marxes tu? Amb quina edat marxes? Amb 16. Amb 16. Imaginem-nos... Jo em vull imaginar el Marc dels 0 als 12 anys. Clar, aquesta etapa, primer infantil, diguem, abans que preadolescent, la infantil, és molt familiar. Teníem molt familiar. Diumenge o casa de la meva àvia de Sant Boi o la meva àvia de Barcelona, però molt familiar. Els meus tiets viuen i aquella etapa vivien just davant de nosaltres, llavors per al pati de llums del pis ens quedàvem una altra, els pisos es connectaven per la porta del... Que guapo.
del balcó i estàvem connectats tot el dia. Llavors era una vida molt, molt familiar, molt maca, la qual enyores, no?, quan em vas fent gran aquell estil, i que quan vam viatjar cap als Estats Units, d'alguna manera la magnitud que va agafar tot doncs, feia que canviés una miqueta, no? Però aquells moments eren preciosos, molt senzills, perquè òbviament la vida era molt més senzilla que ara, però el recordo amb una gran estima. Tu quina escola vas anar? Jo vaig anar a l'escola Llor. A l'escola Llor, sí. Encara existeix? Sí, una gran escola. Gran escola? Una gran escola. I com m'he de veure? O sigui, tu qui eres de la classe? Perquè si tu saps que... Depèn de l'etapa que et refereixis, depèn de l'etapa. Tu ets del 85, gràcies, del 85, llavors els 90 eren complicats. L'escola era ben bé la mili, o sigui, no hi havia pietat. No, però llavors, quin rol tenies tu a dintre de la classe? Clar, a veure, a l'etapa infantil meva, jo encaixava perfectament, perquè era un nen tranquil, carinyós. Llavors, quan va començar la preadolescència, tothom va accelerar molt. Jo em vaig quedar algun any més a l'etapa aquesta més infantil, llavors no entenia moltes de les coses que estaven passant, no? Vas madurar més tard? Sí. I ho notaves? Ara ho entenc més. Ara ho entenc més que quan estava passant. Però, per tant, eres que el que la liava a la classe? No. Era potser més callat. Vaig tindre la gran sort de començar a fer una activitat com el bàsquet, que em va ajudar també a integrar-me millor, no?, al dia a dia de l'escola. Però jo no vaig tindre una preadolescència que digui, ostres, entenia tot el que passava i estava totalment integrat en el dia a dia. Perquè tu al pati jugaves a bàsquet? Sí. O jugava a futbol? Jugava a futbol. El de bàsquet érem menys practicants, i el futbol, a mi m'agrada també jugar a futbol. Tu jugaves a futbol al pati? Sí, a mi m'agrada molt jugar a futbol. Perquè sempre hi havia, a les pistes, hi havia una de futbol i a vegades la de bàsquet creuava la de futbol. Era perillós. Això era molt perillós. És molt perillós. El Llor va invertir molt en espais, llavors teníem diferents espais on es podia... Ho teníeu com per separat, el futbol a un lloc, el bàsquet a un altre... Però tot podia ser un camp de futbol. No podia ser tot un camp. No, que tot podia ser. Sí, clar. Tu pots construir un camp de futbol amb qualsevol... De la paperera a la... O dos bambes ficaves, no? El que calgui. Tu feies extraescolars? O sigui, m'he d'imaginar que tu acabes a les 5 de la tarda al col·le, a Sant Boi, al Llor. I a banda del bàsquet, a quin equip t'apunten el primer? Fèiem una activitat poliesportiva als 7 anys, però un dia el meu pare, jo crec que també pel seu calendari, pel seu horari, li anava bé que em quedés un altre dia, i em va canviar el bàsquet. I em va portar una motxilla, i me'n recordo que era, no sé si feia dimarts i dijous, i em va dir, ostres, és dimecres, avui també et quedaràs i comences bàsquet. Passa que el bàsquet tenia que competir amb un any més. Tenia que pujar, perquè a la meva edat no hi havia bàsquet. Llavors em va canviar i em va posar el bàsquet amb un any més. I quina escola? O sigui, l'equip de l'escola? No, sí, era per no vindre a buscar abans. Clar, que intel·ligent, Sí. És que al final les extraescolars és un pàrquing de nens. Sens dubte. Bueno, l'escola en general. L'escola és un pàrquing de nens. I alguna extraescolar? Anglès, ceràmica, guitarra... No, l'anglès no el vaig tocar fins que vaig viatjar als Estats Units. I va ser un gran impacte. Impressionant, Va ser un gran impacte. Per tant, no feies res més, No, fèiem bàsquet, vaig fer solfeig. Em van portar solfeig. Hòstia, això és molt important, Sí, vaig fer solfeig. No vaig durar massa. Però vas tocar algun instrument? La intenció era piano, perquè el germà gran ja havia fet el procés, havia fet solfeig, ja havia fet piano. El germà gran tocava el piano? Sí, els pares no eren molt creatius. Llavors, si un seguia un camí, l'altre tenia que anar... Bueno, perquè ja l'havien obert. Logística familiar. Teníeu a casa un piano? Sí. I m'he d'imaginar el teu germà tocant el piano... Pau toca el piano molt bé. El Pau toca el piano molt bé? Molt bé, sí. I tu toques alguna cosa? Jo no toco gaires coses. No, però podries tocar bé una cançó, el gegant del Pi... Absolutament res. Res, No vaig passar el procés. Però encara teniu el piano a casa dels teus pares? Sí, encara. Ara els meus fills, cada cop que anem als pis dels pares, fan Però no han fet solfeig. Els teus fills no han fet. No han fet. El fill petit toca la guitarra elèctrica. Joder, que guapo. Sí. Per què? Vull dir, d'on li ve? Vull dir, perquè li mola ser el guai, no? No, ell és així. La guitarra elèctrica. Toca la guitarra elèctrica, amb 9 anys. En quin moment el bàsquet passa de ser un hobby a pensar que t'hi podràs dedicar? O sigui, quan hi ha un moment que tu dius, cuidao? Crec que mai ha deixat de ser un hobby. Crec que mai vaig pensar jo que era una professió, entén-me, de la forma més comercial. Per mi el bàsquet sempre era un hobby, i sigut la meva passió. Jo mai vaig sentir que sacrificava res pel bàsquet. Clar, jo entro, per exemple, als 13 anys jo entro al Barça, ¿vale? Tu et fitxa al Barça? Em fitxa al Barça. No entres, vull dir, no pot entrar qualsevol qualsevol nen. Em nen. refereixo que Em fitxa al Barça. D'on? Del Llor. Que per mi va ser traumàtic, perquè... Però com? Del Llor, sí, del Llor. Moment, del Llor, puc dir una cosa, Del Llor al Barça?
És tan quasi com heavy com dels Lakers al Girona, eh? Pues És més o menys al revés, eh? No, però, a veure... Aviam. No, que no sé si va ser així. O sigui, va Però el teu germà ja hi era al Barça? El Pau estava al júnior C. Ja hi era. Sí. Que l'havien fitxat del Llor, també. No, ell havia fitxat el Cornellà. Vale. Ell havia fet un altre canvi, havia anat abans al Cornellà, i del Cornellà, quan va arribar el moment, crec que després de l'etapa de cadet, de segon any, el fitxa al Barça. Vale. I a tu, diuen, mira, estàs jugant al Llor... Sí, jo crec que també perquè veuen, doncs són conscients, i ostres, aquest noi pot jugar I vas al Barça amb 13 anys. Amb 13 anys, sí. I canvia alguna cosa? O sigui, canvia una mica. O sigui, Home, sí, logísticament era molt diferent. Els teus pares? Bueno, els meus pares doncs, em van ensenyar que era el metro, la línia 5, aquí tens, la línia 3. Aquí tens el bitllet. Exacte, i aprèn-te l'L85, que et porta de... Què tardaves a anar a entrenar? Depèn del dia, però bastant. I et feia mandra algun dia? No, perquè m'agradava molt. I llavors jo mai vaig tenir la sensació que sacrificava qualsevol activitat. Anar a colònies, per exemple. Anar a colònies... No hi anaves? No hi anava, no, perquè perdíem entrenaments, perdia partits... Però sí que era sèrio, això. Sí, no, bueno, però no era un sacrifici per mi. Clar, perquè tu eres jugar a bàsquet... El que sí que perdies era aquesta etapa social a l'escola, no?, que després estàs més desconnectat. Jo no... Però quants dies entrenàveu vosaltres a la setmana? 3 o 4. 3 o 4 més el partit del I a més entrenava a Vall d'Hebron en aquell moment. A Vall d'Hebron. Sí, bueno, el Barça, clar, no tenia la ciutat esportiva que té ara, clar. I el bàsquet primer va estar a baix, com es diu, per baix, a prop de les Torres... Mafre? Sí, vale. I després va agafar unes instal·lacions, més jo que llugava, allà davant de Vall d'Hebron. I havies d'anar de Sant Boi a Vall d'Hebron, amb metro, i tornar. Mira, dius, sí, aquí vaig tenir la sort que el Pau ja començava a anar al primer equip i llavors tornava fins només al Palau. Al Palau. I al Palau ja o tornàvem junts o el pare ens venia a buscar allà i ja trobàvem un altre camí. Llavors, clar, tu vas al Barça i no és aquest moment que tu dius, cuidado, que sóc bo. O sigui, hi ha un moment que tu t'adones que ets més bo que la resta. Però al Barça tots eren bons. No, però al Llor. Tu t'adones que ets més bo que la resta? Jugàvem un any més i quan ets petit no estàs pensant en això. Joder, jo hi pensava constantment. No sóc el millor del meu equip. Jo ho pensava. Bueno, però això et serveix per sempre, també, no? Sí, em passa tot arreu. No sóc el millor a cap lloc que vaig. Per tant, puc o esforçar-me o intentar treballar més per arribar a ser-ho. Per tant, no has pensat ni una vegada, ni una mil·lèsima de segon, deixar el bàsquet? Doncs mira, algun any del Barça sí que, sobretot per la tipologia de com s'estava ensenyant i com es gestionava l'equip, segurament també per la meva pròpia evolució personal, de dir, ostres, potser això no m'ho estic passant del tot bé. I me'n recordo una conversa amb el meu pare, que van jugar un partit a Blanes i no va anar gens bé, no només el partit, sinó el postpartit, i el meu pare em va dir, ostres, si no t'ho estàs passant bé i no t'agrada, deixa-ho estar. Deixa-ho estar. Ojalà tots els pares així, eh? No, jo tinc una gran sort, la veritat. Jo tinc una gran sort que el meu pare... Bueno, això sempre l'estaré agraït, que mai, ni a mi ni al Pau, mai ens ha obligat, ni mai ens ha posat pressió. Jo veia altres pares que tenien una ansietat molt gran per l'èxit, no?, pel rendiment dels seus fills, i el meu pare tot el contrari. I la meva mare sí que era potser més competitiva, no?, aquests s'han de guanyar, aquells les de... Però no... L'exigència pel rendiment, la veritat és que... Quina edat tenies quan va passar això de Blanes, més o menys? Jo crec que 15 anys, era el primer any de cadet. I et va passar pel cap deixar, no el bàsquet, però el Barça? Vaig sortir... Sí, sobretot una miqueta aquell entorn, sí, no m'estava agradant. Però segurament també tenia, veurem, el meu procés personal, d'aquell moment, l'escola, el bàsquet, o sigui, jo no hi trobava un encaix que tingués sentit, i tu també en aquell moment tens les emocions que van... Perquè sempre heu estat vivint junts en el mateix pis? Sí, sí. O sigui, quan el Pau debuta al Barça encara està vivint amb vosaltres? Totalment, sí, sí. Sí, no, sí. Sí. Quan aneu als Estats Units, el Pau està vivint amb vosaltres? I quan anem als Estats Units vivim en un pis molt similar al de Sant Boi. O sigui, agafeu... Agafem un pis als Estats Units, que hi ha cases... Que tots són cases! Ens posem un pis... Sí, però perquè jo ho entenc veient els meus pares. Coneixem els meus pares perquè necessitaven sentir seguretat. I nosaltres veníem d'un pis petit, de 85 metres quadrats, amb tres germans. Que fots amb un jardí... L'Adrià pràcticament dormia, o que venia a ser un estudi, no un estudi, una habitació molt petita, que és un armari. Hòstia, com a Harry Potter.
Pobre no, però una habitació molt petita, de 2x4, per exemple. Però dormiu a la mateixa habitació? Jo i en Pau, fins que ja es va ser adolescent, que ja em van... Fins que has de fer coses d'adolescent a la teva habitació. Em van fer fora. Et van fer fora i vas anar a un altre... I vaig anar a la paral·lela. No podies anar tampoc al tercer pis. No podies anar... I, hòstia, és fort. A l'Altell no em van ficar. I per tant, els teus pares, durant els partits, no eren d'aquells que cridaven vinga, va, no sé què, o que anaven a parlar amb l'entrenador si jugaves poc, o... No. Mai. Mai, eh? Animar, sí. La meva mare, sobretot, el meu pare era molt moderat, sempre. Hòstia, que guapo. Però molt consistent. Molt positiu, molt consistent. Quan acaba sempre feia un comentari per treure-li pes al partit. Però és que els pares a vegades són terribles, segurament a vegades són el pitjor que hi ha en el món de l'esport. Vull dir que els xavals volen jugar i prou i els pares... Vull dir, jo tenia un company d'equip al Girona que el seu pare es va anar a queixar a l'entrenador perquè el va ficar de defensa. I ell jugava de davanter i li va dir, és que, escolta'm, a primera divisió els davanters cobren més que els defenses. Llavors, el Romer no em sembla molt intel·ligent. Vull dir que teníem 12 anys. Vull dir, el Girona d'aquella època que jugàvem qui volia. Vull dir que a vegades els pares, és el que has dit tu, tens una sort increïble, que si el teu pare et diu, mira, deixa el bàsquet i et dediques al piano, tu et dediques al piano. Sí, hauria estat així. Això és guai. Com t'expliques que els 3 millors jugadors de bàsquet catalans i espanyols de la història siguin del Baix Llobregat? Com ho explico? Home, això és una pregunta que m'ha fet el Manel, eh? Vale, ja veig. Això abans era molt més senzill que ara, perquè ara ens anem a fitxar jugadors per tota Europa, pràcticament per tot el món, com a cantera del Barça. I això és pitjor, per la gent d'aquí. Bueno, clar, farà que els jugadors d'aquí no tindran aquests minuts o aquesta importància dins dels equips de formació. Al final tu et desenvolupes segons el teu entorn. Llavors, bueno... Però és fort que siguin els 3. Sí. Li vaig haver de preguntar qui era el tercer. Li vaig haver de preguntar qui era el tercer i em va dir Navarro. Ja, però jo no ho sabia. Però tu creus ara, per exemple, el que passa és que els jugadors d'aquí se'n van als Estats Units. No, molt joves. que nosaltres aquí, a les nostres canteres, estem fitxant molt jugador de fora. Vosaltres també? El bàsquet Girona. O sigui, tu tens la filosofia de que... Ara mateix, nosaltres aquí a Girona, nens i nenes... De Catalunya? De tota la província de Girona. La província de Girona només? No és el país, no és l'Atlètic de Bilbao. No és restrictiu, però ho entenem com un servei a la província de Girona on tots els nens i nenes tenen la mateixa beca, tenen un percentatge de la seva quota becada, independentment del nivell. Llavors, entenem que la probabilitat d'acabar en ser professional del bàsquet és molt, molt petita. La probabilitat de que aquests nens i nenes acabin al teixit social i empresarial de Girona és molt més alta. Bueno, que sé. Preferiu això? Em prefereixo formar en base als valors i entendre molt bé el compromís que s'ha de tenir, que no portar un nen o una nena de fora que pot acabar anant cap aquí, perquè també puja el nivell dels teus jugadors i jugadores quan portes algú de fora, però si en tens 8, 9, 10 de fora, doncs és diferent. Tu entens que marxin als Estats Units, la gent d'aquí? Ara, què marxen, amb 16, 17 anys? Tu entenc que el bàsquet universitari refereixes, no? Sí, que ara els hi paguen molts diners... Sí, clar que ho entenc. Tu entens que marxin? Sí. El problema serà... Jo vaig fer el camí al revés, però jo ho entenc. Vas fer? El camí al revés. Jo estava ja a l'etapa, els 2 últims anys de high school, escolars, als 17 i 18 anys, jo estava allà, quan vam anar a viure a Memphis amb en Pau. I vaig fer el camí a la inversa. Vaig vindre cap aquí, als 18 anys, sol, els pares van quedar allà amb en Pau i l'Adrià, i jo vaig tornar... Hòstia, van deixar aquí sol, eh? Inconscients. No vas sentir-te sol? O sigui, que éreu tan familiars... El germà mitjà... Sempre va... El germà mitjà és especial. Però no et vas sentir sol, perquè clar, tu m'has dit que era una família molt familiar, que tot ho fèieu en família i tal, i de cop et trobes que els teus pares i els teus germans estan a l'altra banda de l'oceà. Però hem parlat de l'etapa familiar de 1 als 10, 11 anys. Ja, tu et van haver en 18 aquí sol, eh? Sí, bueno, clar. Tu vas passar bé, Vaig conèixer... Però, vale, és igual, barregem això. Sí, ja està. No és absolutament igual. Però tu tornes aquí al Barça. Torno aquí al Barça, sí. Sí, et fitxa el Barça. Un altre cop. Em torna a fitxar el Barça. Per segon cop. Aquí hi ha una coincidència de la vida. L'entrenador d'aquell moment feia el cafè i el cigarro al sotagrada. Hi ha la pista de gel, hi ha un sotagrada on ella feia el cigarro i el cafè. Joder, que guapo. Era el Pesic. El Pesic feia cafè i cigarro? Allà sota. I a més un cigarro d'aquests puros, mig puro, mig cigarro, que no ho he entès mai. Vale. Total, que
Però als migdies, entre els entrenaments del matí i la tarda, aquella pista estava lliure i jo estava per allà. I em va veure entrenar un dia, em va veure jugar i va dir, ostres, aquest noi qui és? Però aquest era en germà d'en Pau, que ha tornat dels Estats Units, bla, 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 bla. I, ostres, m'agradaria que formés part em van dir, no?, del Barça B i del primer equip. Vale. El meu pare va estar d'acord i van dir... Si el teu pare no hi arriba a estar d'acord, tu dius que no? Bueno, és que aquí ja no... Ara t'explico. Sí. En aquell moment, clar, jo després del meu primer any als Estats Units ja demano tornar. Vale? Després del primer any, escolta, jo he tingut suficient. Fins aquí l'experiència, ja entenc millor l'anglès, gràcies. Gràcies, he fet. I ja podem tornar, no? Val. I el pare em diu que sisplau, un segon any, no? I acabar l'etapa escolar allà. Vale. D'acord, fem un segon any, tinc que fer la selectivitat allà, faig la selectivitat, faig... Proves tot bé? Notes bé? Sí. Fem l'ACT, me'n vaig... Per fer-la més ràpid me'n vaig a una altra ciutat, me'n vaig a Nashville, jo sol, a fer la selectivitat per treure-me-la de sobre. Però, un moment, això és com la gent que se'n va a... Tenia moltes ganes de tornar. Sí, però això és com la gent que ara es treu el carnet de conduir a no sé on és, a un poble d'Espanya, que en una setmana el tens. Llavors, la selectivitat, tu vas agafar un cotxe. No, però és la mateixa selectivitat, simplement que la convocatòria eren una... Tu te'n vas anar amb cotxe? Sí, 3 setmanes abans, me'n vaig anar 3 hores en cotxe fins a Nashville per pujar la selectivitat. Sense conèixer ningú allà? No, sense... Tu entres, fas la selectivitat... Ensenyo el meu carnet d'identitat... I 3 hores i tornar cap enrere. Cap a Memphis. Sí. Que acollonant. Vale, llavors... Per això, per poder tornar a Barcelona abans. Vale. Hòstia, sí que és veritat que volies tornar, eh? Sí, tenia moltes ganes, per agafar 3 hores un cotxe. Sí. Vale. I llavors el meu pare, quan li diuen que hi ha l'opció d'entrar a l'òrbita del Barça, diu d'acord, però l'única condició és que no pot cobrar en marc. T'explico per què. Perquè en aquell moment, lligant-ho amb d'abans, tu si tenies un contracte professional no podries accedir mai a la NCA. Aquesta era la limitació. Si tu has sigut professional abans, no pots entrar a la NCA. Vale, que no farien trampes, no? Llavors el meu pare diu, no pot cobrar, li feu la vivenda i jo menjava a la Masia i sopava a la Masia i vivíem allà un pis a Carles III. I teníem allà un pis, hi havia un tutor i hi havia 4 companys més. Però perquè l'objectiu era tornar als Estats Units? Al meu pare li feia por que no... Bueno, li feia por. Clar. Valorava l'opció de que no sortís bé l'aventura de tornar jo sol aquí i hagués de tornar als Estats Units a estudiar i jugar. I Déu-n'hi-do com vas tornar. Jo crec que ha de ser l'expectativa. I Déu-n'hi-do com vas tornar. Vull dir que vas tornar per la porta gran. Què vols dir? Vull dir que vas tornar a l'NBA, no vas anar al cap de 5 anys. Sí, per això et dic. Després tu estàs al Barça i hi ha un moment que tu dius no al Barça. Hi ha un moment que el Barça et diu no a tu. A veure, sí. Que m'he informat una mica, Marc. Bueno, però ja veig d'aquesta manera. Jo vaig estar 3 anys al Barça, aquest any primer de tornar i 2 anys més. Jo tenia contracte per més anys, però no jugava. Llavors, a partir d'aquell tercer any, vam dir, escolta, ja que no jugo, deixa'm sortir, i van estar d'acord en que... Cedit. I va ser quan aquell estiu van quedar campions del món, que em van trucar la selecció, va ser el 2006, i van quedar campions, i jo venia cedit aquí a Girona. A la Casballo, Girona. Tu vas venir a la Casballo, Girona? Amb el mateix entrenador que m'havia fitxat fumant a sota grada. El del fumar i el cafè. El Pesic. Llavors el Pesic et fitxa, o sigui, et demana, no? Et diu, vull aquest tio, perquè el Barça no té minuts, doncs jo li donaré minuts, perquè sé que té potencial. Llavors, estàs 2 anys a Girona. Estic 2 anys. I et surts. I entre any i any, després del primer any, el Barça em diu, escolta, teniu un lloc lliure, ens agradaria recuperar-te. Però jo entenia que el meu procés com a jugador tenia que seguir per Girona. És molt difícil dir no al Barça? O sigui, aquell moment et va costar dir no al Barça? Me'n recordo la conversa i vaig trucar jo personalment a l'entrenador i al director esportiu. Qui era, perdó? El Ivanovic era l'entrenador i el director esportiu era el Savic encara. I els hi vaig explicar, els motius, que jo creia que estava fent un procés com a jugador que tenia que continuar aquí, i més enllà, òbviament, de l'agraïment i de l'aposta que la Casballo havia fet per mi. I el segon any és millor que el primer, a la Casballo? El segon any és millor, el Pesic se'n va, perquè té aquestes maneres de fer... Bueno, que potser no comparteixes, no? Bueno, a vegades s'emprenya i quan s'emprenya... Molt de caràcter. Per bo i per dolent. És el millor que has tingut d'entrenador? Hem tingut molt i de molt bons. Llavors, el millor... Aquestes llistes em semblen una mica injustes. Vull dir, és dels bons. Sens dubte que és dels... És dels bons. I llavors, tu, quin moment saps que aniràs a la NBA? Després d'aquell estiu em draftegen els Lakers, entre l'1 i el 2 a Girona.
Però jo no ho visualitzo encara com una opció real d'anar cap allà. Però tu un altre any a Girona tampoc el visualitzes. Sí, bueno, jo quan estem aquest segon any a Girona, que les coses estan anant molt bé i els meus drets es traspassen de Lakers cap a Memphis, un cop van cap a Memphis, el Pau va cap a Los Angeles, aquell moment sí que comença a ser una mica més real. L'opció d'anar cap allà. Ells venen aquí, els americans són molt bons venedors, et presenten el projecte, t'expliquen... I aquí a Girona portàvem ja un parell de mesos sense cobrar, també. Sí, això... Perquè la situació de la que es va era dramàtic. Era molt dura. I dic, ostres, això no evolucionarà. Jo crec que el missatge era que el club l'any que ve no sortirà. I llavors jo he quedat del tot lliure. Jo no tenia contracte. El meu contracte s'acabava igualment, però jo podia anar on volia, no? Si decidia tornar al Barça, que ja havia canviat la direcció esportiva i l'entrenador... Tu vas pensar tornar al Barça? Aquí? Era una opció, però quan tenia l'oportunitat de tornar a Memphis, que és una ciutat que jo era molt familiar, els meus pares encara vivien allà, perquè el Pau tot just acaba de marxar, i llavors els pares vivien allà amb l'Adrià. I quan vas tu a Memphis el primer any? Encara hi són. Vale, no et deixen sol. Bueno, deixen el Pau sol. Ja vaig amb la meva dona. Ja vas amb la teva dona. Sí. Joder, així els teus pares sempre han tingut... O sigui, els fills repartits pel món, però sempre a prop. Sí. Però ells han sacrificat la seva vida per vosaltres. Totalment. Això ho entens? Això, ara sí. Ara que sóc pare ho entenc, sí. Ho entens, eh? Ara ho entenc. Però és algo vocacional i aquest compromís, no? I de servei als fills, ho he entès més ara. Sense uns pares així, vosaltres no estaríeu on esteu. Això no ho sabrem mai, Andreu. Ja. Jo estaria agraït perquè ho han fet així i s'han sacrificat ells pel bé dels seus fills. I ho han fet un mateix per en Pau, que va ser el primer, com l'Adrià, que ha sigut el tercer. Hi ha una pregunta que faig sempre aquí a tothom que ve, que és rara de fer-te-la tu, però segur que ha passat, que és a quina edat vas provar el primer cigarro? Té molt a veure amb el que estem parlant, Té molt a veure. Guanya de moment el cantant de Zoo. Segur no t'has equivocat del programa? No, perquè a mi em fa molta il·lusió preguntar-ho. Si no vols respondre, no responguis, però el rècord està en 10 anys. Provar el primer cigarro. No recordo l'edat, jo recordo de la meva mare que fumava uns Fortuna Mentolado. Hòstia! I li vaig fer una calada jo i vaig dir, ok, està. No, això no és per mi. No cal, no? Això no és per mi. És un bon exercici perquè no passi mai. Clar, a vegades va bé provar una cosa, dir, tantes ganes que tens de provar-ho, prova-ho, que et mereixis... No recordo l'edat. I ja està. I l'avi, el pare del meu pare, el iaio Quico, el Francisco, fumava puros i ja l'olor aquella no... No t'agrada? No. Aquella olor tira enrere? La del puro sí. A mi m'agrada la del puro perquè és del Camp Nou. O sigui, quan jo era petit es fumava molt puro al Camp Nou. I a mi em recorda futbol, gespa, futbol... Puro. Futbol, llavors, gespa, a mi m'agrada. Llavors, jo, si hi ha un casament... Si és durant el partit, no. Si és un casament... Quan marxes, a banda dels amics, o sigui, quan marxes als Estats Units el primer cop, què és el que més trobes a faltar de Sant Boi? Sobretot la família. En aquell moment, els amics, òbviament, amb 16 anys, el teu entorn d'amics és molt important, no? També l'entorn del Barça, també estava molt a gust, tenia un entrenador, un formador que era boníssim, que era Miguelito López Abril, exjugador de bàsquet, i m'havia impactat moltíssim. És més, ell forma part d'aquestes converses d'anar cap allà, és una que em sento 2 o 3 vegades per explicar-li les meves pors. Els motius per tornar també eren, ostres, jo vull tornar a allò que tant m'agrada, però els amics és el que més trobes a faltar, sens dubte, perquè els teus amics són més importants que els teus pares en aquell moment, amb 16 anys, no? Són la teva referència i és qui t'aguanta. Menteixes els pares i els amics no, per exemple, no? A vegades passa això, que quan tens 16-17 anys... És així. I clar, has de fer un grup nou a Memphis, d'amics. Costa. Costa molt. L'idioma va ser dramàtic, amb l'idioma al principi. Sobretot les primeres setmanes, què feies allà? És que m'imagino jo... Va ser dur. A la Xina, per exemple, que em fotin a la Xina, no sé... Doncs el meu nivell d'anglès és similar al teu de xinès. I què fa? O sigui, ets el tio raro. Però tenia el bàsquet, tio, el bàsquet em va ajudar molt, perquè el bàsquet és universal, no cal parlar i et pots entendre amb la gent i ja et dona una seguretat i un confort en la convivència. Llavors, quan vas a la típica imatge de taula, que veus totes les taules i tal, i veus el teu equip de bàsquet, aquests els reconec. I vas cap allà i et reconeixen i t'ajuden perquè, bueno, és el seu tarannà. I a quin moment dius ser anglès ja? O sigui, quant temps passa? T'has d'espavilar, o sigui... Mira, l'Adrià va ser el que primer va agafar-ho. El Pau ja ho portava una miqueta. L'Adrià, que venia amb 8 anys, va ser el primer que va començar a parlar en anglès. Molt ràpid. Molt ràpid. Va ser una enveja molt gran. Els teus pares ni papa. Els meus pares no tenien... Els meus pares era molt divertit. Les converses amb els meus pares era molt divertit.
Era molt divertit. Però, bueno, és que és normal. Què havia de parlar el Pau quan anàveu a algun lloc? Sí, bueno, entre tots. Era com l'escràvel en català, construíem unes frases entre tots. Aviam si podíeu formar una frase entre tots, no? Era molt divertit, era molt Hòstia, que divertit. bo. Però, bueno, feia pinya. No, i quan vas tardar tu? Jo vaig trigar uns parell o 3 de mesos en estar molt còmode. I també la llibertat d'allà, ja hi havia molta llibertat a l'hora de moure. Llavors, els nois de la meva edat, de l'equip, tenien cotxe, em venien a buscar a casa, em portaven, llavors, socialment també em va ajudar moltíssim a adaptar-me. I el bàsquet era genial, perquè jo em passava molta estona, la majoria, a la pista de bàsquet a totes hores. A Sant Boi no tens res al teu nom, no? O sigui, està buscant una mica. Potser busca molt poc. Vull dir, el Pau té dedicat un poliesportiu. Sí, però això és molt... Sí. Què t'agradaria? Què t'agradaria que et fiquessin el teu nom? Alguna cosa? Algun carrer, algun parc? A títol pòstum. A títol pòstum, sí, perquè els carrers a Catalunya, si no t'has mort, no te'l poden posar. No, jo no tinc necessitat que posin res al meu nom, la veritat. No. Joder. No sé. Demana alguna cosa. Què vols que demani? No, que no vols res, eh? Cap necessitat, Andreu, gràcies. Tu, si vols alguna cosa, què demanaries tu? Si tu estigués a la meva situació... Jo, a la Rambla de Girona. O què demanaries tu, Girona? No, a la meva situació no. La Rambla. Tu, com Andreu de Joanola? La Rambla. La Rambla de Joanola. Sí, clar. Així, eh? Sí, i que en lloc del Tarlà hi fos jo. Tu? Jo, amb un ninot meu. Què et sembla? Què et sembla aquesta Assequible, crec. Aquesta cosa que tinc jo. Assequible, sí. T'has retirat del bàsquet. És una cosa que la gent sap, no ho estic jo anunciant. T'has retirat del bàsquet. Sí. De jugar a bàsquet. Sí. Trobes a faltar jugar a bàsquet? Molt. Sí? Sí, trobo molt a faltar, sí. Sí, és això, és un Però procés. jugar o la competició? Perquè jugar, podries jugar com anàveu els caps de setmana amb els teus pares. Va molt lligat. Jo no entenc el bàsquet ara sense la competició. Clar. Llavors, a mi m'agrada molt el competir, l'estar amb els companys. Però a tu se't pot trobar un diumenge jugant sol a una pista de bàsquet? No. No jugues a bàsquet? No gaire, no. No et tires a cistella? De tant en quant, sí, però llavors ja em lio jo sol. Ja. Quan jugo una mica vull jugar més i però una patxangueta és una addicció que no tinc controlada. Una patxangueta no l'has fet? No. No has fet més una patxangueta? No. Segurament acabaria malament, eh? O per mi o per algú altre. No, bueno, un trencament tonto... Sí, és que no estem per això. El cap no... És que ara fa unes setmanes l'Eloi Amagat va anar al millor podcast del sud d'Europa, que és La Sotana, i va explicar, va comentar que els professionals de l'esport no els preparen per la jubilació. I que ell, per exemple, ho està passant molt malament, o ho ha passat molt malament, ha hagut d'anar amb psicòlegs, perquè passes com de 100 a 0 en un moment i se t'oblida de tot i tal. Llavors, tu sents també això, una mica? Home, és un procés, eh? És un dol que has de passar. Tu entén que tu estàs en una edat física que sí que pots anar fent gran, no? Que l'activitat ja no pots mantenir el nivell, però cognitivament sí que estàs en un moment molt bo, no? Clar, és el que deia ell, no? I en el món empresarial, per exemple, un professional fora de l'esport, entres en aquell moment en el teu punt més que tens un equilibri entre energia, però també cert coneixement, no? I comences a tenir un criteri més adequat. I en aquell moment has de deixar de fer l'activitat que ja has fet durant tant de temps i forma part de la teva identitat. Llavors, bueno, sí que té un procés que has d'anar passant. A els Estats Units sí que et van preparant, passa que tu tens una confiança irracional amb les teves capacitats moltes vegades als Estats Units, que això no em passarà a mi, que jo soc... No necessito. No, i que tu has d'anar superant i que jo podré jugar sempre, no? Però és un realitat... procés que fan amb psicòlegs i tot? Sí, van fent, però bueno, és que ja pot arribar primer de forma traumàtica, no? De dir, ostres, tens una lesió molt greu i has de parar la teva activitat, pot arribar per talent, que, ostres, ja no vals, ha entrat un de més bo i et fora, o ja per edat, no? Que sembla un procés més natural, i que tu també, familiarment, estàs en un altre punt, no? Jo, en el meu cas, tinc una gran sort de tindre un suport familiar amb la meva dona i els meus fills que em donen molta part, però hi ha una part de competició que és molt interior, molt personal, que això, bueno, has de trobar un altre propòsit a la teva vida. I jo, òbviament, amb els projectes que tinc, doncs l'he pogut omplir. Però ara és president del Bàsquet Girona, eh? Ara i des de fa 12 anys. Però ara també ho ets. Ara sí. Ho ets perquè t'hi has trobat o estàs a gust? Tu t'hi veus com 15 anys més? Vaig fundar jo el club. Sí, però tu pots fundar el club i hi ha un moment que pots fer un pas al costat i dir, vale... Si té caducitat. O sigui, a tu et ve de gust, jo què sé, a vegades he vist actes,
no vull dir res. A vegades té vist actes per ser president del Girona, que he pensat, hòstia, doncs potser el Marc aquí li fot una Forma part d'això. Jo entenc com tot, no? Sí, però tu pot arribar un moment de dir, vale, estic fins als ous de sempre. Si analitzes només l'acte aquell, no sé quin acte refereixes. No ho sé, és igual. Potser hi ha dies que tens més o menys ganes, però entens que forma dintre de les seves responsabilitats com a president. Però tu et veus president d'aquí 5 anys? Mira, quan comencem el procés de fer el primer equip de base, el 2018, no, 2017-2018 és quan fem l'equip i comencem a la 4ª divisió. I allà fem l'equip masculí professional. Vale. Ja sabia que això, cap a on podia anar i el que costaria de fer. Allà em poso el propòsit meu i soc molt tossut, i com a repte d'intentar de canviar la narrativa de que el bàsquet no és sostenible. Que el bàsquet és una lacra, esportivament, i que el bàsquet depèn només dels diners que donguin les institucions, Ajuntament, diputacions i de més. I, bueno, tots aquests anys... Sí, tu has volgut demostrar a tu i a la gent. Vull crear-ho com a llegat, de dir, ostres, hem de crear un model sostenible és que tu vas quedar molt tocat al voltant del bàsquet. Sí, bueno, però és més enllà. Tu que és més coneixedor de l'entorn del Barça, no? La visió que hi ha de les seccions o del bàsquet en clars, que també, òbviament, com a nano que he estat allà molts anys, em molesta. I vinc d'un entorn als Estats Units on el bàsquet és tot oposat, on el bàsquet és un vehicle esportiu, comercial, econòmic, molt potent. Ostres, hi ha maneres de fer-ho, i ara que sona NBA a Europa, que venen cap aquí, ostres, no fa falta que vinguin aquí. Ja ho sabem. No ho sabem fins ara perquè no ho hem aconseguit. Però tu saps, per exemple, com fer-ho. No ho sé tampoc, però ho hem d'intentar. Hem d'intentar perquè és molt diferent. Tu no pots agafar i replicar un model aquí i que funcioni. Tu has d'agafar les coses que sí que són replicables i provar-ho. Entendre la magnitud que pots fer-ho aquí i adaptar-ho al teu mercat. Però per tant és sostenible el bàsquet Girona, eh? Encara no. Encara no. Ho serà. Que és el meu objectiu. I quan acabi aquest objectiu, veurem... Potser fas un pas al costat. Veurem on estem. O sigui, a la que sigui sostenible, que és quan la gent diria, vale, ara és quan estic còmode d'estar aquí, tu diràs, adéu! Té Andreu. Hòstia, no, té Andreu. O sigui, l'única cosa que no pots fer és dir té Andreu. Que ara teniu ja la concessió de Fontejau. Encara no. Estem treballant, i portem 3 anys treballant. Jo vaig veure una carta que ficava que havíeu arribat a un acord. Que estàvem treballant... Que estàveu treballant. Sí, portem 3 anys treballant la concessió. Molta feina, no? Joder. La col·laboració és molt positiva. Crec que totes les parts entenem que és bo i estem ja a la recta final. I això què seria? Que el camp és vostre, és a dir, que el pavelló és vostre? Sí, ve amb un compromís d'inversió també a Fontejau, que estem molt contents perquè realment tot el feedback que rebem... Inversió vostra, eh? Sí. Inversió per part vostra. Inversió privada, sí. Però llavors vosaltres podeu treure rendiment d'aquest pavelló fent, per exemple, concerts com el que ja heu fet de Joan Dausà. Amb un embolcall molt diferent del que vam viure, no? El que va sortir molt bé, que en Joan ho va fer molt bé i la gent va quedar molt contenta, una mica de calor, però això, la gent que va a Fontejau doncs sap una mica de calor. Que la calor és part de l'experiència. Vaig estar al camp del Manresa un any, i una mica més... Contra Argentina, Catalunya-Argentina. Hòstia, Catalunya, una mica més, i m'han de treure amb 2 ambulàncies. Evitar aquest concepte de pavelló de bàsquet del 1993, que és Fontejau, i portar-lo a una experiència, ja sigui per bàsquet, una activitat esportiva, o cultural com pot ser un concert, corporativa, sopars de gala, en un espai del 2026. Doncs aquest és l'objectiu, tindre un espai dimensionat a Girona, però de molta qualitat. Què és el primer que s'ha d'invertir? Allò que diries, el primer? El que menys es veu són les instal·lacions. Les instal·lacions estan... O sigui, per dins. Sí, les coses que no es veuen... Normalment són les pitjors. Les coses que es veuen són les que arregles. Perquè no porten un valor directe, però són molt necessàries. L'espai interior quedarà molt diferent, sí. L'espai interior quedarà molt diferent. I tenim moltes ganes, perquè a més serà una miqueta un viatge de fora a dins. Més coses, que tinc moltes preguntes a fer-te. M'he deixat coses de quan eres petit, que és el primer sou que tu flipes cobrar. O sigui, a on és? El primer, hem parlat una miqueta, és el del meu pare, el que em fa signar per 120 euros al mes, que era la dieta que et podia pagar el Barça. El que vaig flipar perquè dic, papa, tinc el cotxe que no és que és l'herència
del cotxe del meu pare, que va passar al Pau, que després va passar a mi. Quin cotxe era? Jeep Grand Cherokee. El vam anar a comprar a Vic. Encara el tinc, Com? Sí. Però de quin any és? Del 2003. O sigui, primer el va comprar pel teu pare, El primer el va comprar del el teu meu pare. pare passa al Pau, 2003, 2002, 2001. O 2001. 2001, perdona. 2001. el teu pare el té, li passa al Pau i el Pau I passa en Pau, perquè el Pau comença a anar al primer equip i, ostres, no pot anar. I, Metro? Vés amb un cotxe... No pots anar amb metro. Amb un cotxe bo i el Pau tenien un acord amb Seat, ja el Barça tenia un acord amb Seat, i el Pau li va comprar, o van intercanviar un Seat Alhambra, jo compro el Seat Alhambra i te'l quedes tu, i tu, el pare que s'havia comprat un cotxe per primer cop en sa vida bo, es va comprar el Jeep Grand Cherokee i encara el mantenim. És boníssim, eh? Encara el mantinc, sí. És boníssim. Tu has viscut Memphis, Los Angeles, Girona, Barcelona i Toronto. Podríem dir, de les grans... Entre altres, no? Bueno, Viure? de les grans... Perdó si m'equivoco. Que he jugat. Que has viscut. Bueno, Sí. Sant Boi han parlat de Sant Boi, ara ja no... Ara Castelldefels. I Castelldefels, però és pas Llobregat, això ja no vull... Tot és el mateix, no? Tot és el mateix, ja saps que per mi és... Tot el cinturó... Tot el cinturó, tot el socialista està ficat allà. Llavors... Castelldefels no és socialista. Què és? Popular. Popular, és popular, ja ho sé, ja. Em pots ordenar... M'agraden aquestes llistes. No, que no m'agraden. Per A riure. veure, segueix. Estil de vida. Et deixo fer la pregunta. T'he dit el perdona. 5. Disculpa'm. Memphis, Los Angeles, Girona, Toronto i Barcelona. Ordenada? Estil de vida per viure-hi millor. Depèn del que jo... No, depèn, no, tu. Primer, per tu, ja, per tu, no per la gent que Ja, ens però mira. és que jo... No crec que hi hagi una persona que digui, hòstia, el Marc ha dit que a Toronto s'hi viu bé, me'n vaig a viure a Toronto. No, o sigui, no trastocaràs els plans de ningú. Com sóc jo, quan allà on he viscut, m'ho he passat molt bé. I se m'he fixat sobretot en les coses positives d'allà. Per exemple, tu compares Memphis amb Toronto i són oposats. Totalment oposats. I als dos llocs hi vas estar bé. Genial. Però què té Toronto que no tingui Memphis? És diferent. O sigui, culturalment hi ha un volum d'oferta cultural que Memphis no tenia en aquell moment. Vale. Però, en canvi, Memphis té una tranquil·litat, una senzillesa, la gent també és molt propera, Toronto també, però bueno, és que en cada lloc és molt fàcil mirar una ciutat com Memphis i dir les coses que no té. No, Ja. ostres, no té... i ser negatiu amb una ciutat com aquesta i maltractar-la, no? Sí, Memphis sempre s'ha dit que és es podria dir, com en uns casos, del Baix Llobregat. Sí. No? És molt fàcil, però per mi això és una falta de criteri de coneixement, no? És molt més fàcil ser negatiu que ser positiu. I tu ets positiu. Jo sí. Pregunta en profunditat, Et faré una pregunta que és... Un altre del cigarro. Que és profunda, no? A veure. Quina diries que és la cosa que més te'n penedeixes a la teva vida? Per no haver fet, potser, o per haver fet? Per haver fet ja estan fetes, no? Ja, però te'n pots penedir, no? Jo, per exemple, de coses que he fet, Marc, me'n penedeixo moltíssim. De moltes. Sí, no, però la pregunta va és de que mi cap a tu. Vale, O sigui, si vols muntar un podcast i m'entrevistes a mi. Però Ostres, això és fotut, una cosa que diguis, hòstia, Hòstia, és que no sóc de... o de no haver fet, allò de dir, hòstia, doncs mira, vaig tenir oportunitat i no ho vaig fer. O... No, si no te'n penedeixes de res, No. ets una persona impressionant. No, segur que sí, però tot el seu missatge també, no? Si tu et pots empenedir moltes coses, és què fas després de tenir aquesta sensació? Doncs com ho millores o no ho millores, perquè al final retrets a un mateix en tindrem molts. Jo, per exemple, me'n penedeixo, ja que parlo jo, me'n penedeixo que no vaig fer cas als meus pares de que havia d'estudiar una carrera que a mi m'agradés. Jo vaig estudiar una carrera que a mi no m'agradava. Ja, això passa. Llavors, jo durant tota l'època universitària, per mi va ser un desastre. Què va ser? Empresarials? Empresarials. Vaig fer comptabilitat i finances al final, perquè em vaig passar això del grau i tal, però vull dir, vaig fer això i van ser 6 anys o 5 horrorosos. O sigui, era un pal, en canvi veies a gent. Per exemple, el meu germà, que va fer medicina, que li agradava molt, i el tio hi disfrutava. Sí. Llavors, jo me'n penedeixo molt de no haver fet cas als meus pares, de fotia una mandra estudiar a mi. Jo segurament de no haver estat millor estudiant, de no haver estat més aplicat als estudis. Ja. Però perquè tenies com el bàsquet una garantia, creus? No, perquè no m'ho passava bé. No m'ho passava bé. No tenia la capacitat d'enfocar-me com hauria. I ara, després de gran, m'empeneixo i dic, ostres, m'hagués agradat molt. Ara m'agrada... Ara faig coses ara de... T'estàs formant? Sí, m'estic formant. Què fas ara? Fas formació? No, un màster? Diverses coses. Estàs fent un màster? Diverses coses. Molt bé. Joder. O sigui, m'he d'imaginar
en una taula de casa teva estudiant a tu? O fent treballs? Sí, no, o... la metodologia que utilitzem és de casos, sobretot, i llavors tu llegeixes un cas i després a l'aula compartim i està molt xulo i realment és una que m'està agradant moltíssim, primer perquè ho faig, perquè ho vull. Clar, és que aquesta és la gran cosa. Que quan no t'obliguen a fer una cosa... I després m'agrada molt, o sigui, estic gaudint. I de no haver estudiat més de petit, perquè bueno, també volia fer alguna cosa, alguna grau de formació d'infermeria, perquè el meu pare era infermer i la meva mare era metgessa, i llavors la medicina és tot algú molt present a casa. El Pau no va fer medicina? Va fer un any, sí, va fer un any. Hòstia. Va fer un any. Però quan vam començar... Bàsquet i sanitat, eh? Sí, Són les dues coses que uneixen. Anava ja a Bellvitge a estudiar. Hòstia, és fort. Sí. És fort. Escolta, estaríem 1000 hores parlant, però parlem un moment de la festa major i anem tots a dinar, sisplau. A cada poble, una festa. A cada festa, una història. I a cada història, un català orgullós que diu que la seva festa major és la millor. Què? Festa major de Sant Boi. Tu ets has sigut, ara? Ara ha sigut? Ara ha sigut, el cap de setmana passat. Bueno, no sé quan... Sí, és igual, al maig. Sí. Ha sigut ara al maig. Sí. És guapa? O sigui... Però guapa, sí. Sí? Què es fa? O sigui, perquè jo no és que no... Bueno, com una festa major normal. Però en un parc, en el parc... Sí, es fan diverses zones, i zones que han anat edificant amb els passos dels anys, llavors s'han anat movent per Sant Boi. Val. Però sí, bueno, doncs, el que mola també és el mix de cultures que hi ha a Sant Boi i al Baix Llobregat, però en aquest cas a Sant Boi, doncs fa que tinguis diferents stands amb I anaves de petit? I anàvem bastant, sí. Hi havia fires? Hi havia atraccions? Sí, i tant. Sortien atraccions i tal? I tant. Primera borratxera allà? No. No? No és a la festa major del poble? Calafell. Calafell, la primera? Sí. Hòstia, que clar, Baix Llobregat anem cap a baix. Sí, clar. Aquí vosaltres, no? Bueno, Girona ja estàs a dalt, però de Barcelona aneu cap a Costa Brava. Sí. Un cop toques Hospitalet, anem tots a Calafell. Cunit, Comarruga... És el lloc on la festa xula. Tens els mateixos veïns, allà. Tens la festa... Tens els mateixos veïns. Tens la festa... I hi ha com barraques com aquí a Girona, a Sant Boi, que es pot sopar, que hi ha entitats i que fiquen coses, batucades, poder, correfoc... Correfoc, tot. T'agrada el correfoc? Sí, m'agrada molt. Qui molt en contra del correfoc? Per què? No sé. A mi m'agrada. A mi m'agrada molt l'olor aquesta. De pólvora cremada. Sí, se'n recorda Sant Joan. T'agrada a tu Sant Joan? Moltíssim. Com t'agrada a tu Sant Joan? No, si jo no dic res. Última cosa ja que... Mira, és que ja ha vingut la Liz a cantar aquesta festa major, eh? Joder, perquè és orgullosíssim del Baix Llobregat, la Liz. Bueno, collons. Sí. Entre tots ens ajudem. Entre tots us ajudeu. La Rosalia... Els Estopa no han vingut? O la Rosalia, sí. O l'Estopa. Home, David i el José ho farien molt bé. Joder, és que clar, és que Liz, els Estopa i Rosalia Tema d'ell. estan per sobre dels germans Gasol. I tant que sí. Aquest pack. O si es posa cantant, segur. No, cantant segur. El David i el José et diran que el bàsquet ara mateix... Hòstia, els vaig veure jugar, els dos Estopa. Són tot voluntat. Realment. Tot voluntat. Són tot voluntat. Última cosa, m'has dit un restaurant de Sant Boi, Mari Morena, correcte, que s'han mogut ara de lloc. Molt bé. Algun altre restaurant, no que sigui de Sant Boi, del Baix Llobregat, que a tu t'agradi, per dir, hòstia, però Andreu, del Baix Llobregat tu hauries d'anar a... A mi saps que m'agrada molt menjar. Ja, però m'estàs... No vol dir que els altres siguin dolents. M'agraden molts, del Baix Llobregat molts. Ara, òbviament, vivim a Castelldefels, llavors qualsevol que estigui a prop de la platja està molt bé. Mira, el Catalina, que ja te l'he recomanat i has portat... I he portat gent, una persona. Acompanyat d'algun animal. Amb un gos, és veritat. Doncs el Catalina està... El Catalina és molt bo. I de Sant Boi, a part del Mari Morena, tens algun... Hi havia un que es deia Tastaulletes, que estava allà al costat de la... Quin nom, eh? És molt maco, eh? Tastaulletes. T'ha sorprès el nom, eh? Hòstia, és que és... Tastaulletes, t'ha agradat? M'ha agradat Tastaulletes. La gent ha de ser de puta mare dintre dels Tastaulletes. No fa falta que vinguis. No, no vol gentrificar... No. Bueno, és molt maco. Tastaulletes va estar... És bo, eh? Sí, està al costat de la plaça Catalunya. O almenys estava abans, ara no sé si encara estan allà. Tastaulletes però ho feia molt bé. I el Mari Morena. Sí. T'ha quedat alguna cosa per dir? Ja estic, jo. Ja estàs? Vols dir alguna cosa? No. Has sigut pregoner? Has sigut pregoner? No, és que no et mola fer aquestes coses, Andreu. Però t'ho han proposat? Sí. I el de Girona tampoc el faries, eh? Que si el fas abans tu que jo, Marc, a Girona, hi haurà una guerra civil.
Que només estaràs tu al bàndol. No, jo i Lluc Salelles. Vull dir, serà una guerra... El Lluc va amb tu, eh? No, el Lluc no va amb mi perquè no m'ho ha proposat cap cop. No t'ho he proposat mai? Què he de fer? Què més he de fer? Ho està fent gent que ja no sé què fer. Desconec qui ho fa, no forma part del meu interès. No, ja ho sé. Bueno, no ha sigut pregoner, per fer. I que ho fan bé o no? No ho sé, no vaig... Però quan els veus dius, ostres, jo ho faria millor, ho estan fent bé, no em mira el missatge. No ho sé, no hi vaig. Ah, no hi vas? Perquè a mi les coses que no m'agraden no les vull veure. Estàs fent la guerra civil. Correcte, estic començant la guerra civil i llavors, bueno, el Lluc voldrà que el voti. Però li has dit, tu, El Lluc? Cada vegada que el veig. Crec que m'evita ja. I forma part de la seva... No, crec que no em vol. Crec que no vol fer-me de pregoner. Bueno, ja ho entenc. Però tu creus que triar l'alcalde? No, però l'alcalde deu tenir una mica d'incidència, no? Home, una mica d'incidència. Però té també altres ocupacions, no? Sí, té molta feina, Marc. Té molta feina. Vale, doncs acabem aquí. Moltíssimes gràcies, Marc, per venir, per prestar-te a parlar de Sant Boi. Crec que és lloc... Jo crec que la gent hi ha d'anar. M'ha encantat parlar de Sant Boi. Sant Boi, t'ha encantat, eh? Sí, no ho havia fet mai, no havia fet una entrevista parlant de Sant Boi i forma gran part de la nostra infantesa i de la nostra família. Doncs anirem a Sant Boi. Aniré a Sant Boi, t'ho prometo, al Mari Morena. La meva dona també és de Sant Boi, som la Cristina, jo... Hòstia, això és molt maco, eh? Sí. Passa poc que un esportista professional... Bueno, Leo Messi. Coincidència. Perdó, Leo Messi... És de Rosario, també, l'Antonella? Sou els Leo Messi de... Del Baix Llobregat. Del Baix Llobregat. Oh, el Leo també... Bueno, clar, Leo també viu al Baix Llobregat. Ara no. Potser és al Llobregat on viu ell, no? Al Llobregat, jo soc Baix Llobregat. Clar, ell és al Llobregat. És Baix Llobregat. Vale, va. Adéu-siau, moltíssimes gràcies. Que vagi bé.